Hola, bienvenidos a la Mova Pestatgeria, yo soy Marta y en el vídeo de hoy anem a hacer una reflexión acompañada de un anuncio. Perquè no és ni 8M ni el 25N ni res, però és una cosa de la qual em vaig adonar l'altre dia i volia compartir-la. L'altre dia vaig estar ordenant la meva prestatgeria i em va donar per comptar els llibres que tenia. Jo ara mateix tinc 169 llibres en la meva prestatgeria. Bé, d'aquests 169 títols que tinc en físic, perquè no he comptat els de l'e-book, només 66 estan escrits per dones. I només 11 estan escrits per escriptores valencianes. Per tant, fent aquesta reflexió, me n'he adonat que 1. No compré o no tinc el mateix número de, però ni de lluny, el mateix número de llibres escrits per dones que per homes, però és que si ens centrem en les escriptores valencianes, no? En les escriptores del meu territori, només tinc 11 títols escrits per escriptores dones que siguin valencianes. I vaig més enllà. No només no comprem, i això ja ho faig extensible i més genèric a nivell social, no només no comprem els llibres de les escriptores dones i de les escriptores valencianes, la qual cosa és necessari perquè elles puguen viure del que escriuen, de l'escriptura. No només no les comprem, sinó que tampoc les llegim i molt menys sabem d'elles en realitat. En definitiva, crec que hi ha una gran desconeixença envers les escriptores dones en comparació amb els homes, però és que damunt les escriptores valencianes són encara més desconegudes al seu mateix territori, no? Està fet un poc aixina de manera amena, divertida, però en realitat el que s'està denunciant en el següent vídeo és això, és que no coneixem les nostres escriptores. En quina llengua no s'ha publicat l'obra d'Isabel Clara Simó? A. Basc, B. Neerlandès, C. Portuguès o D. Suec? Estaría guapo que fuera en vasco, ¿eh? En plan, se ha publicado en Suecia, pero... Imagínate. Pero en el País Vasco no. ¿Qué? ¿Vasco? Yo diría en euskera. Que es así más pequeño. ¿Neerlandés? Sí. ¿Qué pensáis? Yo no sé si neerlandés o sueco. Es que sueco también es raro. Ya. O sueco. O no sé. Ah, sueco. ¿Sueco? Sueco. No, portugués. Mierda. El vídeo l'ha fet l'Associació Cívica Valenciana Tirant de Blanc precisament per denunciar això i va en la línia d'una exposició que van organitzar, que és l'anunci que volia fer en aquest vídeo. El Tirant va organitzar una exposició sobre les dones escriptores valencianes, no? És obra de Manola i Rosa Roig i consta d'una sèrie de panells, no? Estan distribuïts pels 12 mesos de l'any i en cada mes veurem la biografia i algun extracte de l'obra de moltíssimes escriptores valencianes. No obstant això, sí que fa especial èmfasi en les valencianoparlants o, en aquest cas, valencianoescriptores, perquè, segons les autores de l'exposició, aquestes dones pateixen una triple invisibilització. Invisibilització pel gènere, per ser dones, invisibilització pel territori i invisibilització per la llengua utilitzada. El Tirant el que ha fet ha sigut agafar aquesta exposició i dur-la a València i ha volgut aprofundir en aquesta reivindicació, no? En la reivindicació de dir tenim moltíssimes dones al nostre País Valencià que escriuen, que generen literatura i no s'està parlant d'elles, no se les coneix. Per això, a banda d'estos panells, no? Hi haurà contingut audiovisual inèdit que es projectarà també allí a l'exposició. Resulta que per a organitzar aquesta exposició jo mateix he col·laborat amb el Tirant i a més de l'exposició, a més del contingut audiovisual inèdit, també està donant-se la possibilitat de contractar visites guiades per l'exposició a grups que jo mateixa vaig realitzar. Res, això, que l'exposició tindrà lloc del 15 al
31 de octubre en la ciutat de València. A més, estem organitzant alguna activitat també complementària a l'exposició que també vos anunciarem per xarxes socials i tal, i que va estar molt guai. En la caixa de descripció us vaig deixar tota la informació de dates, lloc, la pàgina web, les xarxes socials del Tirant, etc. Ahí ho tindreu tot i la veritat és que té molt bona pinta i jo vos animo molt a anar perquè els panells que han fet les germanes Roig són una passada, tenen il·lustracions pròpies que estan molt xules. Han aconseguit fer com un recull d'unes 450 autores. Al final tenim moltíssimes autores molt diverses, de diversos gèneres, amb diverses perspectives i que potser no tenen mai tanta visibilitat com els homes, no? Així que res, vos anime a anar i espere veure-vos per allí.